Hola, què tal estan? Seguim una setmana més en el programa de la entrevista de Ràdio Gandia Serie Telesafor. Avui tornem a acostar-nos als pobles més xicotets de la comarca de la Safor, als municipis, concretament avui viatgem cap a l'interior de la comarca. Volem parlar de Villalonga, d'un poble que ha evolucionat en aquests últims anys i volem saber quin és aquest canvi i quines són les qüestions que ha preparat, que té en marxa l'Ajuntament de Villalonga per al futur. Parlem amb el seu alcalde, Román Garrigós, benvingut. Hola, benvinguts a vosaltres també i gràcies per convidar-me a este programa, que la veritat és que té molta audiència així a la Safor. Pues volem parlar una miqueta de tots aquests projectes que estan en marxa per part de l'Ajuntament de Villalonga, però primer entra una qüestió que és, no sé si és un debat obert o no, però són dues qüestions que estan acceptades, que és el nom de la localitat, Villalonga o Villallonga. Vostè de què és més partidari? El sentiment majoritari del nostre poble és Villalonga. Sí que és de veres que actualment tenim la dualitat i entonces pues, incorporant les dues opcions pues, han fet recentment un escut, una marca corporativa en el qual hi incorporem estos dos, Villalonga, Villallonga. I, claro, si vols que digui la veritat, com he dit abans, el sentiment majoritari és Villalonga perquè tant uno com l'altre són valencians. Fa 400 anys no estava esta polèmica, ni estava el decret de Nova Planta, ni estava la batalla d'Almansa, ni van perdre els furs, i ja en la Carta Pobla van decidir, en aquell entonces, fa 400 i pico anys ara, dir-li Villalonga. A partir d'ara, pues, la normalització, o que si una cosa és valenciana, l'altra castellana, pues, jo trobo que no cap dubte, els dos són valencians. Pues bueno, com les dues estan acceptades, cadascú que trie la que més li agrada, nosaltres direm Villalonga i a partir d'ahí pues ja ens referirem així al municipi en esta entrevista. Comença primer que res, Román, fer balanç de lo que ha sigut esta legislatura, en concret vaig a lo que ha sigut el seu mandat com a alcalde, que recorden que és alcalde des de juliol del 2021, fruit d'aquest conveni que van adoptar en socis de Compromís, i vostè és alcalde d'esta última part de la legislatura. Quin resum, xicotet, faríem de lo que ha sigut esta última etapa? Home, el resum principal jo trobo que seria que ja aquesta crispació que hi havia abans ja per fi s'ha acabat. Nosaltres ja una volta ja s'ha quedat demostrat que l'anterior alcalde ha estat sentenciat i condemnat a més de 4 anys d'inhabilitació, pues ara el que volem posar és pau i treballar pues, tots els grups junts pel bé del poble, sense que hi haguin diferències i l'interès majoritari que siga pues, invertir en infraestructures i en la qualitat del nostre poble. Ara anirem detallant tots aquests projectes que hi ha en marxa. Comença per un que han parlat molt recentment, així, tant en Ràdio Gandia com Telesafor, que és aquest conflicte que n'hi ha sobre els assuts que passen pel costat de la Via Verda del Serpis, dos assuts que corresponen a Villalonga, són terme municipal de Villalonga, un assut està en l'Orxa, i parla de que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer vol derribar una qüestió que és unes infraestructures que són patrimoni hidràulic, patrimoni natural i patrimoni històric de lo que és la nostra comarca i que ara estan en negociacions. No s'entén com la Confederació Hidrogràfica del Xúquer planteja un organisme que és estatal, que és de l'Estat, planteja que vulga derribar això. Pues nosaltres som els primers que estem perplejos perquè no entenem així el per què. Sí que és de veres que ja són més de 100 anys que estan aquestes infraestructures d'ahir, no s'ha vist alterat ni la flora ni la fauna al llarg d'aquest traçat, no són assuts que requereixen una alçada desorbitada, són assuts d'un metro i mig i poc més, i sí que és de veres que des del principi de legislatura, perquè és un tema que trobo que en anteriors legislatures tindria que haver-se abordat més seriament, i ara, a pressa i correguda, pues, estem pues, intentant salvar-lo. De quina manera? Pues, ja han fet diverses reunions allà en Confederació, en companyia de l'alcalde de l'Orxa, estudis tècnics, ens van demanar una valoració i una memòria en la qual diem el per què o què és el que volien fer, la van aportar i la sorpresa ha sigut que ara recentment han tingut 5 requeriments més, que tenim un enginyer treballant en el tema, han demanat una pròloga per veure si podem contestar clarament, i en el qual una de les coses que no comprenem és que no anem a gastar aigua, simplement és que no el derriben, fer ús recreatiu de que són els assuts, i a partir d'ahir pues, no, tampoc entenem com una via verda centenària per on passava el tren, per un costat estem salvant-la i per l'altre costat estem o volen derruir uns assuts que per nosaltres, com a patrimoni no només històric, sinó també patrimonial i arquitectònic, pues, hauria de conservar-se allí al llarg del traçat.
És que, a més, no es concebeix aquesta imatge de la Via Verda i aquest passeig que van a fer tots sense els assuts. És que forma part del paisatge, són més de 130 anys. Exacte, és il·lògic i la veritat és que és molt bonic a la gent que va per allà passejant, que isca d'un túnel de la via del tren i que es vega allí l'assut i un rebals d'aigua darrere en tota la seva flora, tots els seus arbres. Que és un encant. El que no ha anat allí, l'aconsella que vagi perquè pugui veure-ho en els seus mateixos ulls. És turisme de muntanya que forma Exacte. Part de... I turisme natural que forma part del terme de Villalonga. Recordem que s'agarra, es basa la Confederació Hidrogràfica del Xúquer en una normativa europea, però com dia vostè no afecta ni a la flora ni a la fauna, però ells segueixen RQR, com diem, en què volen derruir això. Està clar, i per això demanem l'ajuda dels nostres companys d'equip de govern, no? D'equip de govern és el Compromís i Socialistes, que ells poden mediar també allà en Madrid, perquè depèn d'ells aquest organisme, i no entenem per què s'agarra una normativa europea i que l'apliquen a tots els rius. Haurien de fer un estudi pormenoritzat de riu per riu i a sud per a sud, si realment implica o no implica pues, que els peixos o la flora es veguen afectats. Clar, no generalitzar en una qüestió que n'hi ha casos i casos i en aquest cas pues, no afecta per no afecta. A res. Recordem que Barbos és una empresa que és la que té la propietària d'aixòs assuts i ara l'últim pas que ha donat l'Ajuntament és negociar, no?, per obtindre aquesta cessió, a veure si Aixina també pot evitar este desastre, diríem. Un dels temes principals és saber la titularitat dels assuts a qui pertanyeix. Actualment està clar que pertanyeix a l'empresa Barbos Renovables una empresa basca, no? I entonces sí que és de veres que primera que res volem fer aquest canvi de titularitat per ser nosaltres els que realment gestionem al final el tema dels assuts, però tenim que lligar primer si tenim que enderrocar-los o no, perquè no podem agarrar aquesta titularitat i després que ens diga ara quatre com a titulars enderroqueu els assuts. Volem lligar primer que no es tomben per després plegar a un acord en l'empresa i no sols conservar els assuts, sinó també tot el que és la infraestructura hidràulica, és a dir, des de la canal fins a la mateixa fàbrica, i si no posar-la en marxa perquè realment no són eficients, per lo menos reconvertir-les en algun museu etnològic o algun albergue. Pues esperem que aquesta imatge d'enderrocament no arribi mai, perquè la veritat és una meravella contemplar ese paisatge, quan es fa la ruta de la Via Verda Villalonga a l'Orxa. Ja que estem parlant de patrimoni, ens centra una qüestió que fa uns anys, quan era alcalde el seu antecessor, Domingo García, també va ser fruit de la notícia, era la propietat del castell de Villalonga. És propietat, té diversos propietaris, entenc, alguns més majoritaris que altres, particulars, però que l'Ajuntament vol recuperar i vol tindre també propietat. Evidentment, no sé si mètode és l'expropiació, com voldria fer-ho, però un bé que és patrimoni de Villalonga també que siga titularitat de l'Ajuntament. Efectivament, també el castell com a patrimoni i peça fonamental de lo que és la història de Villalonga, pues la idea seria pues, recuperar-lo, rehabilitar-lo un poquet, no? El que són les parets, pues, més o menys a fer-les més fortes, que no decaiga més en un estat deplorable conforme està, i el problema era això. El problema era que són quatre propietaris, cada un més o menys en part del castell, i una opció que van barallar va ser expropiar. Claro, això són paraules majors, porta molt de temps, i el que nosaltres hem fet ha sigut, últimament vaig enviar una carta a Conselleria per a fer una reunió, a emplaçar una reunió a algun representant de Conselleria, els quatre propietaris del castell i l'Ajuntament, per a veure de quina forma podien plegar algun acord de cessió o de venda i fer la cosa consensuant entre tots, que no siga una expropiació dràstica la qual pues, portaria molt de temps. Claro, bé, sinó que l'Ajuntament poguera actuar, perquè també la principal dificultat és que en quatre propietaris posar d'acord a tantes parts està complicat. Bueno, la qüestió és que veurem com també s'ha pugna per recuperar el patrimoni de Villalonga. A banda d'això, ens centren a tres qüestions que han posat en marxa. Una és aquest pla de mobilitat sostenible, que evidentment és durant un període llarg, a diversos plans. Què pretén? Entenc que ara que estem en la lluita pel canvi climàtic, pretén pues, evitar, potenciar els vehicles elèctrics, implantar que la gent vagi més a peu. Com què es basa aquest pla? Aquest pla suposa que, com tots els pobles, ens han redactat un pla en el qual pues, simplement és adherir-se a l'ODS, a l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible,
I més, un poble que ho tenim a l'abast, que la mobilitat dins del poble no siga soles, l'accessibilitat a les persones de discapacitat de mobilitat, exacte. I que també pues, que la gent s'ensenya a gastar més els vehicles, si no elèctrics, perquè millor realment no, un vehicle elèctric no faria falta, però sí agarrar tres millors de locomoció, com pugui ser el patinet o la bicicleta, o millor que res, anar caminant, perquè d'una punta a altra apenas són 5 minuts de diferència. Això no vol dir que, per exemple, per aportar els xiquets a l'escola, pues, ensenyar-los com quan nosaltres érem menuts, anar caminant, i si algun dia hi ploguen, pues, aquest dia pues, sí, pues, van a fer un esforç, i si ha quedat al cotxe, pues, agarra el cotxe i res més. Però al final és ensenyar-nos a ser respectuosos del medi ambient, i més un poble que el que volem potenciar és la naturalesa, que no ve afectat en tots els sentits. Potenciar les rutes saludables que estan ara també, perquè Villalonga també és un poble que camina des d'aquestes rutes. Exacte, ara anem a adherir-nos a la xarxa de salut, ja hem començat a fer que vagi per ahir anunciat el que és Villalonga Camina, s'ha apuntat moltíssima gent, i després també en el tema d'inversió també hem apostat per aquest pla de mobilitat perquè la gent camini més. Pues, també ja fa temps que tenen implantats aquests carregadors elèctrics des que, per als vehicles, des que feia temps que parlàvem, però bueno, ens tracta una miqueta de potenciar. Pareix que en els pobles menuts costa més allò de deixar el cotxe, i encara que està tot propet, la gent agarra el cotxe més. Si jo vols que li digui la veritat, un dels problemes més grans és el tema d'aparcar. Jo, l'exemple, el poso clar. Antes ningú tenia cotxe, i el que tenia cotxe aparcava a la porta a casa. Ara cada casa té 3 cotxes. O aparca el cotxe del pare, o el de la dona, o el del fill. Però els 3 cotxes no caben. Entonces, ens hem d'ensenyar a deixar el cotxe en uns parcs que ja hem habilitat, van comprar un solar aposta per a aquest menester, deixar-los a les afores i intentar utilitzar el cotxe quan menys millor. Pues era, es tracta de canviar els hàbits, i igual que ens modernitzem en les noves tecnologies, implantar-nos també això en el canvi climàtic. Dins de totes aquestes qüestions dels canvis i d'adaptar-nos a, pues, a la nova societat que evoluciona també, l'Ajuntament de Villalonga també vol implantar o està en camí ja aquest quin contenidor, de manera que siga important separar la basura orgànica, les restes, plàstics, cartó, tot allò, anar més allà d'aquests contenidors habituals que tenim de paper, pues, cartó i plàstic. Ho tenim ahir, ja tenim els contenidors en l'Almacén, estem fent ja el que és propaganda, no? Conscienciar a la gent de que anem a posar aquest contenidor. De fet, tenim una cartelleria i un contenidor de mostra a la porta de l'Ajuntament, la gent ja va apuntant-se, als quals li donem un poalet i una clau, i jo compte que en 15 dies ja veuran en cada racó del poble un contenidor marró, i el que s'adherisca a aquesta forma de reciclar, pues benvingut siga. El més bonic, i per a que la gent ho entenga ja, la tonellà del contenidor de resto es paga 130 euros, mentre que aquest de matèria orgànica es paga quasi la meitat. Això es veurà reflejat al final de l'any en la factura i en el recibo de reciclatge. Això, n'hi ha que canviar aquest xip de que la gent pensa que en el que paguem de reciclatge que ho posen, no? Anem a pagar menys si reciclem més. Sí, reciclem. Així n'està. Altres qüestions que ha posat en marxa l'Ajuntament de Villalonga, el seu govern, és aquesta lluita contra una plaga, que és la de javalins, que està fent malbé els camps del terme municipal. S'ha implantat algun sistema específic, com han fet altres pobles, no sé si captura, batudes, com estan fent-ho? Villalonga ja en el seu entonces, ja en el plenari, va portar una moció, no?, per a que es consideren els javalins com a plaga. A partir d'ahir, si és una plaga, el que volem és que els organismes superiors invertisquen a veure de quina forma podem eliminar aquest tipus de problema, perquè sí que té veus que els que més afecten són els llauradors. Entonces, forma de controlar-ho és agarrar i que els caçadors pues, puguin a poc anar fent-se en ells. Això no vol dir que s'eliminin totalment, però més que res és portar-los al seu terme natural, que és la muntanya. De fet, de que hi haguin tants, pues, la muntanya no és suficient per ells. No tenen més remei que baixar als bancals, produint pues, el que tots sabem, el que és les frutes, no?
pues se les mengen totes, i el més perillós que eixen a les carreteres i poden provocar accidents. Estan provocant molts accidents, també es destrossen el rec per goteig. Són molts els llauradors que han anat a traslladar aquesta inquietud. Cada volta més, i sense anar més lluny, este cap de setmana una veïna del voltant del poble es va queixar de que sentia ruïdo de javalins al costat de casa. Entonces és una plaga que l'única forma de fer-me son ells pues, en companyia dels caçadors. I què més podem fer? Pues, si la Generalitat no ens ajuda un poc econòmicament a poder atajar aquest problema, està complicat. Perquè ahí no sols està el econòmicament ajudar com vostè dia, sinó també pues, tota la gent que defensa els animals, com n'hi ha que caçar-los, com no. I entonces s'enfronten ahí diverses qüestions que mentre això no arriba a un acord de com n'hi ha que poder evitar aquesta plaga, també s'està seguint el que deia un perill, una veïna que deia que el tenia a prop de casa. Al costat. I ja t'ho dic, és que en un moment donat els javalis també volen defensar-se. Entonces, si veuen alguna persona per allí, pot córrer perill de que l'ataque. Entonces, ja t'ho dic, la idea és fer-nos en ells com? Pues no eliminar-lo totalment, sinó tornar-los al seu hàbitat, que és la muntanya, i que no vagin de la muntanya. Si és menester posar bebederos a la muntanya, plantar allí algo per a que estiguin a la muntanya i que no vagin a la població i menys als horts, pues això seria la solució. Perquè estan seguint molt, molt perillosos. Ja que parlem de muntanya, vaig a... Este estiu ho van passar molt malament mirant de reull ese incendi de la Vall d'Ebo, de la Vall de Gallinera, que estava proper de Villalonga, i que van passar diversos dies, com diríem, en l'ai al cor, mirant que això no travessara el que era el linde cap al terme municipal de Villalonga. Quina és la lluita contra els incendis que estan plantejant? La gent que està allí en la Prat de la Llacuna té que saber que està en un entorn de muntanya. Això implica pues, que hi ha una massa forestal molt gran, pel temps a passar de ser un secà a ser una massa de pins, i solució, hi ha que ser respectuosos en ells i al mateix temps pues, netejar el que són les bases dels boscos. Per això tenim un pla d'autoprotecció de risc d'incendi forestal. Me la va fer la Universitat de Sede Gandia, la Universitat de València, i ara és implantar aquestes mesures, en la qual també, per mi de subvencions, a poc a poc anem recibint ajudes per comprar material i ajudes per actuar en tallafoc i més que res en zones en concret com pugui ser la Corona o la perifèria del Prat de la Llacuna. Però tot això requereix temps i personal. Inversió. Inversió que depèn, imagina, d'altres administracions superiors, perquè ajuntaments com el de Villalonga, que són més menuts, no poden destinar tanta part d'aquest pressupost municipal a totes aquestes qüestions. Villalonga té com a favor que és un terreno gran, però en compte pues, aquest problema, que poder actuar en totes les zones forestals, el camí de l'horta, netejar el que són els... Ja ho diré jo, als costats de les carreteres de vegetació, pues, implica pues, tindre un personal molt gran. Entonces Villalonga per si soles fa actuacions, però realment sempre anem un poc a remolque. Faria falta pues, un poc més d'ajuda, que sí que ve, però ara, per exemple, ve en ple mes d'agost i les màquines elèctriques o les màquines de tallar no les poden posar en marxa perquè fa por que isca una xispa i que es pega foc. Entonces, pues, si no és en estiu, que ens envien aquestes subvencions abans de l'estiu per a poder actuar antes. Ara, actuar abans perquè quan arriba l'estiu, que és el major dificultat, el major perill, el risc més extrem, estiga tot preparat. Preparat, exacte. Posar-nos la venda abans de que arribi la ferida, que diria. Sempre s'ha dit que els focs s'apaguen en hivern. Pues sí, però almenys n'hi ha que deixar-ho tot net i que estiga preparat. Suposo que molts veïns d'aquesta zona del Pla de la Llacuna li trasladen aquesta preocupació que tenen. Sí, la veritat és que és una preocupació gran perquè cada volta n'hi ha més vegetació. També els mateixos propietaris haurien ser conscients i estem darrere d'ells perquè vagin actuant, però clar, la sorpresa és que potser plega un veí i el primer que el diu, estem a la muntanya. Per què tinc que netejar? Això és el seu hàbitat natural. Doncs, què fem? L'obliguem, ell diu que no, i al final, pues, t'has de posar un poquet fort i el que estem parlant. Villalonga no té prou mitjos per a poder actuar en tots els terrenys particulars. Pues, a poc a poc n'hi ha que anar compensant que estem en la muntanya, però també n'hi ha que mantindre la neta.
Un dels reptes que també el que vostè posa molt d'interès i està, és un dels objectius, és ese depòsit d'aigua potable que crec que tant de mals de caps està donant-los. Ja va bé que ens la llum. Ja va bé que ens la llum. Sí que és de veres que ja farà quasi 2 anys que va col·lapsar mig depòsit de l'ermita. La solució, en un principi, va ser molt pràctica. La mateixa empresa concessionària es feia càrrec per tema d'urgència i catàstrofe, però sempre el que sol passar, que si recuperem la concessió de l'aigua, que si és massa car busquem una altra empresa, que si plega el grup socialista i diu que en 30.000 euros això ho arregla, i dic ja, presenta l'oferta que ho fem demà. Claro, això és una via, és un depòsit d'aigua potable, no és una base de reg, i ahí tenim que actuar en uns mitjos i en unes materials adequats per lo que és aigua potable. Al final pues, no tengo més remei que fer-ho del pla d'inversions i ja tenim el projecte, el tenim viciat pel Col·legi d'Enginyers, està també donat el vistiplau per mig de la Diputació i ara ja ho tenim en la plataforma de contratació i estem esperant a que s'acabi el termini per a veure quina empresa és la que opta a quedar-se i quan més pront arreglem el depòsit, millor, perquè tenim l'altre mig depòsit, el tenim apuntalat. Entonces no podem anar jugant i més des de la Inspecció de Sanitat de Gandia, que ja van pegar tots els tiros d'orella, no sols pel tema del depòsit, sinó també pel tema de l'aigua a la llacuna, que és aigua no potable, sí que de veres que és bona, el fet de dir no potable no vol dir que siga ruïn, sí. Però la concessió de moment la tenen provisional a l'espera de que potabilitzen l'aigua allà dalt, i tots són peros allà en el tema de l'aigua, no molt falta, gràcies a Déu, però les condicions sanitàries, pues, n'hi ha que lluitar contra elles. Pues ja, si la licitació està a prop de ser depòsit, sí. Ja queda poc perquè no podem jugar en l'altre mig apuntalat i que antes de que arribi aquesta actuació i l'altre... Tenim un segon depòsit, també, el de l'Alcúdia. Entonces sí que té a veure que Vialonga, gràcies a Déu, de fet, en este mes d'estiu últim, no tinc problemes d'aigua, per poder omplir el depòsit depenent de 2 motors i de la font d'aigua cavallera des de la mateixa Safor, entonces Villalonga, gràcies a Déu, el tema de l'aigua no és problema. Un altre depòsit que també tenim ahí pendent o opció d'aigua és el pou de la Mancomunitat, el famós pou que abasteix a totes les platges de la Safor. Entonces nosaltres, Villalonga, per estar al terme de Villalonga, som els primers que tenim dret a agarrar aigua d'ahir. De moment no tenim falta, no estem fent front a aquest cànon, en un moment d'urgència pues, seria agarrar i per una tuberia pues, canalitzar l'aigua des d'aquest pou al poble. Entonces tranquil·litzar al poble que el tema d'aigua no serà... No hi ha problema, encara que han dit tot això, que no s'assusten, que no n'hi ha cap problema. Parlant d'inversions d'administracions superiors, entenc que mai són suficients. Estàs satisfet en aquestes administracions que arriben? Estic satisfet per la quantitat de diners que ens arriben a Villalonga, perquè en cada pla d'inversions, són bianuals, ens arriben més de 500.000 euros, 540.000 euros al primer pla d'inversions, i en el segon pla d'inversions, per tindre la feina ben feta, és a dir, tots els plans, el d'incendi, el de mobilitat, el d'igualtat, ens han donat 35.000 euros més. Descontent, en el sentit que en un principi l'administració no tenia més tècnic, no tenia el personal adequat per a poder tirar avant tots aquests projectes i ho van delegar en Diputació. Diputació, pues, per un costat, no tenim que demanar pròlogues perquè encara no han fet res, però per l'altre costat, a fecha d'avui, encara no han fet res. Ahir, en el primer pla d'inversió, es van fer 6 actuacions, que les tinc així apuntades, 6 actuacions, en les quals una, la més important, és la multipista deportiva, en la qual van destinar 250.000 euros, una pista deportiva que en un futur faríem el que serà el pavelló cobert. L'ampliació de la acera de l'estació, una acera molt estreta, és fer-la més ampla per a que la gent pugui anar al centre de salut en companyia de la mare o del xiquet. El camí de les tancades altes és un altre dels temes, que són els camins rurals, estan en molt mal estat, ahir n'hi ha que actuar més, sé que té a veure que Villalonga, com havia dit abans, n'hi ha molt de terme, molt de camins, i n'hi ha que anar actuant a poc a poc. Entonces, nosaltres ja és conscient del tema este, una de les inversions és actuar en un camí. També tenim finalitzar, com estava dient abans, finalitzar el pàrquing de Cais, no? Per a que la gent pugui deixar els cotxes en la perifèria. Exacte, Il·luminar-los
y a partir de ahí también pues alguna cámara para que también estén seguros. Y una última actuació seria la lluminària del casco antic del poble. Estem tinguent molts problemes a l'hora de les perilles, que a dos per tres estan fundint-se, entonces és un canvi radical de tot el que és la lluminària al centre del poble. I una última inversió, més menudeta, és un albergue. El que era l'antiga piscina, el tenim gràcies a una subvenció, van remodelar totes les instal·lacions de la piscina i ara sols falta vestir-la. Però qui la té que vestir? El van delegar en Diputació per comprar les lliteres, fer una cuineta i una caldera d'aigua calenta, però hi estem, després de 4 anys quasi, no han fet res. Ja també es veu llum ahir. Ja n'hi ha algunes licitacions en la plataforma de contratació i esperem que en qüestió de dies ja es comencen a fer les obres. I després, en el segon pla d'inversió, ahir ja han sigut més pràctics, ja tenim personal nosaltres, no han delegat en la vista a l'èxit, no han delegat en Diputació, i ahir el que sí que estem fent és una, el depòsit, que estàvem parlant abans, 165.000 euros en el depòsit d'aigua. Una segon seria reasfaltar el passeo, que està tot ple de clots, la gent va per i caminat i han tingut diversos percansos en el qual han tropeçat i han caigut. Després, una altra actuació és també del segon pla d'inversió, tindríem un graderío al camp de futbol, ¿vale? I el més important d'aquest segon pla d'inversió seria un escenari. Un escenari en una zona verda a l'entrada del poble, un escenari fixe on hi hauria un semisòtano a modo d'almacén i de camerino, perquè la gent del poble cada volta és més major i un poble molt fester, i cada volta que fem alguna festeta, com este cap de setmana, que han fet allí un carnaval a raïs d'un fill de curt d'un DJ, no? I la gent es molesta. Solució, tenim que buscar un altre lloc per a poder diversificar les festes, que no siguin sempre en la mateixa plaça i al mateix lloc. Perquè no es queixen, és de la mateixa zona. A part d'aquesta inversió, també gràcies a una ADL, no? Una agent de desenvolupament rural, en la qual, i recordo tota la vida, en la primera legislatura, en els primers plenos, el grup socialista va votar que no feia falta, que l'administració era suficient per a poder tirar avant totes aquestes subvencions, i cada volta estic més content i més satisfet d'haver fet aquesta contratació, mancomunar en la Safor, no? I gràcies a la xica esta, el primer període està aquí en Domingo d'alcalde, ja vam aconseguir 400.000 euros d'inversió, i en este segon període 400.000 euros més. Per exemple, el que és l'eficiència energètica de l'Ajuntament, des de dalt fins a baix han canviat tots els ventanals, ara en un aire condicionat minutet el saló de plenaris, que era gran i gelat, és suficient. Jo recordo veure vídeos en els plenaris, la gent en els abrigos, les bufandes, sols els faltava la gorra. Ara pràcticament està allí perquè han canviat tots els ventanals i es nota aquest aïllament exterior. Plaques solars, igual com abans han comentat lo de carregadors elèctrics, que en tenim també un altre demanat, tenim un altre en camí, farem un segon carregador elèctric, han fet plaques solars i també camí rural, també han demanat 3 subvencions de camí rural, i entonces esta xica, la veritat és que desvenir de la quantitat de diners que hem aconseguit, a part del pla d'inversió que ens toca per normativa. És important el tindre el personal per a treballar, perquè els ajuntaments xicotets el que no tenen normalment és tota una persona que s'encarregui d'aixòs tràmits. Villalonga, personal, la pau social és molt important. Nosaltres sí que és de veres que els líos teòricament s'han acabat, reconeix que han tingut algun problemet al principi de legislatura en aquesta estabilitat, en aquesta pau social entre els treballadors, n'hi havia encara dos grupets, i això no feia el dia a dia, no feia còmode. Gràcies a Déu i la meva idea i el meu primer projecte, o la primera, el primer que vaig a dir de cara a les pròximes eleccions és que el que vull aconseguir és que n'hi haga aquesta política social, aquest capital social, que n'hi haga pau, tranquil·litat, que sigui tot un equip i que no hi hagi diferències entre uns i altres, que hem de treballar tots junts, no per l'Ajuntament de turno, sinó per als veïns del poble. Pel poble i els veïns, és lo primordial. Exacte. Obrir pàgina turística, ha comentat vostè lo de l'albergue que està esperant aquest mobiliari. Seria ja l'impuls definitiu a un municipi turístic d'interior, perquè el municipi turístic no només és el que té platja, en interior té Villalonga molts recursos naturals, i seria un punt molt a favor aquest albergue. Exacte, el turisme en Villalonga, i més conforme està ara vinculat el turisme, la gent va fugint de les massificacions de les platges,
I nosaltres tenim això, tenim aquest entorn natural, aquest entorn de muntanya, aquest entorn deportista, de fer sendes, està mateix riu, que jo ja també he vist gent en canoes per allà baixant pel riu, i la idea és potenciar des del turisme d'interior tot el que és les nostres meravelles. La solució, tenim que estar al dia del turisme intel·ligent. Estar a les noves plataformes, per això des del primer dia aquestes visites a Fitur, no sols per presentar el que tenim, sinó també saber de primera mà per on es manegen les formes de turisme. Entonces, també la Mancomunitat ha pegat un pas al davant, tenim l'aplicació Invertrip, no? Turisme intel·ligent, i de fet, esta setmana passada vaig fer una reunió en Sismotour, que és una empresa que es dedica a aquestes aplicacions, i és avançar ahí, avançar de que tu des del teu puesto de residència, Madrid, La Coruña, l'estranger, quan vinguis així a València, que puguis ir en la plataforma l'opció de que Villalonga té pues, la Via Verda, ara pronte faran l'Eurovelo, que tens les diferents rutes, que tens un castell, pues donar a conèixer en les plataformes aquestes modernes el nom de Villalonga. Pues que aprofite per a conèixer aquest espai, respirar Exacte. Natura i sobretot aquesta gent que vinga per la muntanya, per la naturalea, que es quede a menjar i que conega el plat picat. Eixa l'altra. Tenim ahí ja, mos falten dos setmanetes pa, no sé si és la 17a edició del plat picat i el 15 concurs de plat picat. I això ja està consolidat. Sí que és de veres que quan vaig per allà fora, el primer que faig és vendre el plat picat. Tots es queden així, i això què és? Pues és un menjar típic d'interior, no? En vez de l'arròs pues posen blat, trigo, per entendre-nos, i és un menjar consistent, un menjar que en estiu no l'aconsello. No l'aconsello perquè la digestió costa de fer. Però molt, molt curiós, perquè a l'hora de masticar el trigo, el blat picat, pues la gent s'emporta una impressió diferent. Molta verdura, carn de cerdo, tant és que un menjar que té un èxit. Ara m'acaben de dir que en la zona d'Almeria també tenen algo de costum de fer això, però el que és concurs de plàplicat en l'únic lloc que està en Villalonga. Bueno, aquell que no ho conega ja sap que el primer Exacte. Cap de setmana de març té que anar a Villalonga. Acompanyarem també, ja és la tercera edició d'una fira de túnic, una exposició de cotxes, també el club de motos també fa una matinal, també hi ha cotxes i motos velles, i després també sempre amenitzat en dolçaines, i després a la poqueta nit també el grup de rock, que el tema és això, que no sols vagis a menjar, sinó que també puguis disfrutar un poc de l'ambient. Pues propostes per a totes les edats i tots els gustos Exacte. I tot. Pues, i que faci una miqueta de fred i així el blat picat sentarà millor. Efectivament. I també parlant de vents, un altre que tenim ahir davant també, és el Festillop. El Festillop també ja és soles de rock. L'any passat ja vam fer un passet a lo gegant, no? Ja vam fer dos escenaris, un més infantil de matí, i un mes de rock per la vesprà, a mateix temps que anaven combinant-se. Remember, rock, música en valencià, i la veritat és que va ser un èxit total perquè sempre era a la poqueta nit, i ara, pues no, ara des de bon matí, ja des de més xiquets a més majors, poden disfrutar de lo que és la música valenciana, rock, remember, de tot. Pues tot un dia de festa, que és l'excusa perfecta per anar Exacte. A Villalonga, conèixer-la i poder tornar. Efectivament. Abric pàgina política, vostè ja ha fet comentari a aquesta pau social que vol recuperar i que està recuperant-se. Entenc que ha sigut una legislatura, ha sigut difícil. Recorde que en els inicis d'aquesta legislatura pues, no va deixar d'estranyar i de sorprendre un govern fet en un pacte entre Compromís, entre el Partit Popular i entre Fer Poble, que va tindre moltes crítiques, diríem així, però que la intenció era formar un govern estable i deixar fora, com dia, pues, el Partit Socialista i un alcalde que ara ja està condemnat per inhabilitació. Això era el propòsit, encara que molts no entenien com podien pactar Compromís i PP perquè resultava estrany. Pues jo sempre ho he dit, més plural que ha sigut este govern, impossible. És a dir, gent de dretes, gent d'esquerres, i gent socialista. És a dir, que van aglutinar allí tres forces, uno de cada color. Entonces, més plural, impossible. A partir d'ahí, la segunda legislatura, pues, conforme dius tu, va ser un poquet estranya, no?, el per què Compromís i PP, però en un poble no n'hi ha que veure si són dretes o esquerres, perquè ahí sols parlen de projectes i necessitats locals. Entonces, ahí lo que n'hi ha que valorar és
pues, la força de voluntat que puga tindre cada alcalde o cada grup per treballar pels seus veïns. A partir d'ahir, pues, van fer una unió, va ser una legislatura pues, rara en quant a cicles, però a l'hora de treballar, tots els dilluns ens reuníem, parlàvem el dia a dia, què és el que podíem fer, quines eren les necessitats més prioritàries. I la segona part, pues, tinc uns sabors agridolç, no? El fet de que un poble com Villalonga, que ja és dels més grans de la comarca, que se n'anaren o que en deixaren un poquet de costat compromís, pues, en la feina que n'hi ha i en coses que abarcar, pues, no, que no em pregunten ara pel castell, quan ells ben rebé al meu costat haurien pogut estar pues, lluitant per això, o per exemple els assuts, o com està el tema de la cantera que van comprar. Tot això al meu costat ho haurien pogut gestionar perquè estaven en l'equip de govern. Que hi haguin diferències en el tema de personal entre uns i altres, pues el pacte era això, un any uns alcaldia, altres alcaldia i altres pues, regidories. Ja està fet. També agrair-los que en la moció de censura pues, la van respetar, no la van apoyar i entonces per això dic un sabor agridolç. Per un costat, en la feina que n'hi ha, haver pogut estar al meu costat treballant colze a colze i tirar al davant aquestes coses que tenien projectades i per l'altre costat, pues, pues això, que no feren, no, a favor, que no feren la moció. Clar, perquè recordem que el Partit Popular hi va donar tot el suport a Compromís durant la primera part de la legislatura, on era alcalde el nacionalista Domingo García, i ara pues, també és cert que se'n van eixir de ser govern i va ser, ha sigut Villalonga l'únic municipi de la Safor que ha tingut, no diríem una moció de censura, però un amago, perquè no es va portar primer, al primer va ser la moció de censura, quan la nostra, de lo que estàvem parlant, el fet d'esta unió, una de les condicions que vaig posar jo va ser, una, que tindrien dos regidories, van donar competències a tots, i dos, que no tiraríem a ningú al carrer. I ho han aconseguit. No han tirat a ningú al carrer, es van donar a regidories, no me'ls van voler agarrar, a mitjana legislatura, quan Compromís em va deixar un poc en minoria, vaig tornar a repartir regidories al grup socialista, perquè Villalonga, com estic dient, és un poble gran i hi ha molta feina que fer, tampoc me les van acceptar, és més, em van contestar volent carregar-se la Junta de Govern, que és una forma de poder també algunes coses tirar-les avant. També, conscient de l'estat que estava en minoria, Villalonga no té més secret, ha portat al plenari punts clars i evidents en el qual es tenien que retractar i votar sí o sí. Entonces, les coses supèrfules pues no m'ha agafat el cap. Per exemple, els pressupostos. No vaig a barallar-me en uns pressupostos quan estan recentment aprovats i el fet de tirar-los davant vaig a tindre problemes. Pues ara els ha prolongat i ara el pròxim any el qui governa, esperem que serem vosaltres, tornar-los a aprovar. Sí, pues a pesar de totes aquestes diferències, vostè serà el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Villalonga perquè vol aconseguir pues, tots aquests projectes que es queden embastats, diríem, per a que continuïn aquests anys i aquests pressupostos pues, fer-se càrrecs d'ells. Home, està demostrat i es palpa ja l'ambient que el PP està en alça, han demostrat que som un partit de gestió que sabem governar i Villalonga, pues, el fet d'estar jo estic deixant l'alcaldia, pues, algunes coses sí que ho han tirat avant, altres s'hauran quedat pel camí, però la idea és apostar sempre per la qualitat del poble. Pues, i com veu el PP de la comarca? Perquè vostè ara, en aquests moments, és dels pocs alcaldes que té el Partit Popular en la Safor. Veig que n'hi ha una resposta. Ja n'hi ha inclús pobles que n'hi ha no un, n'hi ha hasta dos candidats. Estan ja barallant-se per estar-hi davant. També n'hi ha alguns pobles i és que la política s'ha fet molt, molt pesa. Jo sé que inclús Villalonga, el mateix Partit Socialista, té problemes, igual com jo també ho reconec, a l'hora de configurar la llista. I és perquè la política s'ha fet lletja i hi ha molta gent jove, es frena. Quan tot havia sigut una cosa bonica, que el màxim... Jo, per exemple, he estat de tesorer en el futbol, he fet les festes populars, he estat en totes les associacions, i el fet de treballar pel poble és un orgull per mi. El fet d'estar de concejal i ara d'alcalde, encara més, és el màxim. Que no és per tota la vida, ho tinc claríssim. Hi ha, canvien els temps, canvien les formes, canvien els interessos, i per això n'hi ha que fer una regeneració completa dels polítics. El PP ja s'ha regenerat, no sols en Villalonga, sinó a nivell local i comarcal, i ara el que esperem és pues, tindre un bon resultat per a continuar governant. Pues esperarem aquesta nit del 28 de maig a tindre resultats. Des d'ací, Roman, gràcies per vindre a esta entrevista.
sort en estos mesos que queden com a alcalde, però sobretot també sort en el futur i esperem veure'ns pronte. Gràcies a vosaltres per tindre aquesta oportunitat d'expressar pues, el que passa per al nostre poble, per Vilallonga i les seues inquietuds. Bueno, pues de moment en place a tots a que vagin a conèixer la Via Verda i a que disfruten ese primer cap de setmana de març de la Setmana Gastronòmica i del concurs de Blat Picat. Moltes gràcies. Gràcies, Roman. A tots vostès, com sempre, els espere la pròxima setmana amb més protagonistes.